Hola, benvinguts i benvingudes a una nova cullerada de ciència. Avui què és i per a què serveix un espectròmetre, però sobretot, com fer-ne un? Au, comencem! La llum que veiem es compon de molts colors. Com potser sabeu, els colors corresponen a fotons de freqüències diferents. Els colors que veiem depenen de molts factors. Les freqüències que s'emeten, el medi per on passa la llum i el detector que es fa servir. En el nostre cas, els nostres ulls, que són més sensibles a certes freqüències que no pas d'altres. Per un medi neutre, observar l'espectre, és a dir, els colors de la font, emissora de llum, ens diu de què està feta aquesta font. Sovint, això no és gens fàcil. Vaig parlar-ne sobre això en un enfilall a Twitter. Aquí sota, a la descripció, teniu l'enllaç. Avui veurem com fer-ho amb llums que tots tenim a prop, però també fent l'espectròmetre, des de la construcció fins a alguns exemples d'aquí a prop al meu barri. Endavant! Molt bé, doncs aquí podem veure un espectròmetre que vaig fer l'altre dia com a preparació per fer aquest, i vaig fer servir el que era un tub d'alumini, d'aquests de paper d'alumini, que era més llarg, i el vaig, com veieu, el vaig trencar en dos trossos, més o menys iguals, i en un costat hi ha una petita escletxa, no sé si es veu aquí bé, i a l'altre costat hi ha una finestra que l'hem fet amb un disc compacte. A veure, per fer el nostre avui, doncs aquí ja el tinc tallat, aquest tub, que és de cartró així molt dur, com deia, d'un rotllo de paper d'alumini. També necessitem cinta, que sigui de color negre, que sigui gruixudeta, perquè no deixi passar la llum per enlloc, i ganivets d'aquests de paper, no sé com es diu, cútex, pot ser d'aquest tipus o d'aquest altre, vigileu que això talla com un dimoni i és perillós. També ens aniran bé unes tisores, que puguin tallar qualsevol tipus de paper més o menys dur, un bolígraf o un llapis, el que sigui, un trosset de cartró que ens servirà per fer les tapes, que heu vist abans. Cinta, doncs el primer que hauríem d'agafar, jo ja ho tinc mig tret, però perquè ho veieu, agafem un tros de cinta, aleshores l'enganxaríeu a la part del CD que el voleu treure, l'enganxeu bé, ben enganxat, que no quedi així una mica entre mitja i mitja, perquè si no això no desenganxa, sobretot hi ha alguns que costen una mica de treure'ls. Quan ja està, estireu i, màgicament, traiem la coberta aquesta. D'acord? Un cop tenim això ja fet en una secció suficient que necessitem, agafem unes tisores, ja us he dit que havien de ser una mica per poder tallar fins i tot coses dures, perquè si no, per tallar això costaria, podríeu fer malbé les tisores. I amb compte, perquè això d'aquí també a vegades talla, d'anar amb cura, podeu tallar una secció del disc. Vigileu, no us feu mal. Molt bé. Doncs aquí ja tenim una secció i la deixo aquí. La resta del disc la poso a part i ja estarà. Molt bé. Ara agafem el tub i necessitem, com dèiem, de fer un parell de tapes. Doncs agafem el bolígraf. Molt bé, doncs ja tenim les dues tapes. Aquest tros de cartró ja no en necessitem més. No ho he dit, però també necessitarem un regle
fet qualsevol cosa que vagi suficientment recta. També una revista, en aquest cas jo m'he agafat una de física, que així m'inspirarà mentre es faci aquest experiment. Qualsevol cosa que sigui dur i no sigui tan important tallar o fer coses, Molt bé, doncs aquí hem de fer l'escletxa, aquest és el que ja està fet, i veieu que l'escletxa he intentat anar amb compte perquè estigui l'escletxa ben paral·lela, el forat, i ben fet, ben definit. Ha de ser menys d'un mil·límetre, ha de ser sub mil·límetre, i anar en compte. Si sou petits, doncs jo diria no us feu sols, i si sou massa petits, doncs que els pares us ajudin. Pares i mares segurament estaran encantats a ajudar-vos a fer aquest petit experiment. Aleshores, aquí sí amb molta cura, perquè la tapa no es bellugui. Penseu que, per exemple, aquesta revista rellisca i el regle aquest també rellisca, i s'ha d'apretar molt bé cap endins. El cútex o aquest ganivet de paper que estigui ben afilat, si pot ser. Aleshores, cap al mig, agafem i fem un tall. Si cal, el repetiu. Mira, veus, ja se m'està movent, perquè com que és un tros de cartolina bastant gruixut, doncs a vegades té tendència a tombar-se. Mirem a l'altre costat, ja estic tallant, jo veig que he estat ben tallat, puc veure el forat, potser el remarcaré una mica per fer-lo una mica més llarg, que ens entri més llum. I ara, amb molt de compte, mirant amb el regle de fer una línia paral·lela a la que ja hem fet, i un gruix que sigui de menys d'un mil·límetre. Que la distància entre els dos talls siguin de menys d'un mil·límetre. Fem diverses passades, apretant ben fort. Ja veiem aquí les dues. I potser podria apretar una miqueta més. I ara aquí podem treure això d'aquí. Potser amb unes tisores, amb aquestes mateixes, jo crec que ja farà. Apretem una mica, que ens ajudi a treure l'escletxa de manera que quedi neta, el més neta possible, que els talls siguin talls nets perquè la llum entri sense cap forma estranya, si no després l'espectre us quedarà una forma tota una mica estranya. Doncs ja tenim, aquesta serà l'entrada de la nostra llum cap al nostre espectròmetre. Tapem això, que ningú prengui mal, i ho deixem en un altre lloc. Ara agafem, posem la tapa aquí, que estigui ben centrada, agafem la cinta, el regle també el deixem fora, i posarem la cinta al voltant de la tapa aquesta, que es quedi bé a la posició, i li donem la volta. Tallem aquí, ens assegurem que estigui tot ben tancadet, i ara si ho intentem doblegar cap endins veurem que agafarà arrugues. Per evitar això fem talls perpendiculars a la superfície de la tapa i ja veureu que ens quedaran millor. I haurem de vigilar que alguns, si el tirem cap endins, ens taparan l'escletxa
Per tant, aquests els deixarem els últims per fer. Comencem a tapar els altres. Aquest aquí no, el farem més tard. Aquest cap aquí. Així, poquet a poquet. A poc i bona lletra. I aquests els farem una miqueta més curts perquè no ens tapin l'escletxa. Un costat i l'altre. Ara fem l'altra tapa. Tornem a agafar aquest. D'alguna manera m'agrada més aquest que no pas l'altre perquè està una mica més ben afilat i per tant costa menys de tallar. Els dos són bastant vells i em costa una mica, però bé. I ara farem la finestra. La finestra no cal que la fem en tanta precisió com hem fet l'altra, l'únic que no ens anem molt a les voreres perquè si no la tapa se'ns trencarà fàcilment i a més l'hem d'enganxar la tapa o sigui, el que serà el CD enganxat a la tapa i necessitem que hi hagi prou cartolina perquè se'ns enganxi bé. I tallem bé. Així, fem un tall, el repetim i girem 90 graus i anem fent. Un altre tall. Jo penso que amb un rotllo de paper de vàter o una cosa així també es pot fer. Si no teniu un rotllo de paper d'alumini, que a més són més estrets que els de paper de vàter, també es poden fer. L'únic que avui en dia són una mica... no són tan gruixuts com potser eren abans i deixen passar segons com una mica de llum. Per tant, segons on esteu, fareu bé de tapar-los amb una cartolina negra o alguna cosa per evitar que entri llum cap endins. Aleshores ja em puc empènyer i això és bufar i fer ampolles. Molt bé, ja està. Doncs ja tenim aquest. No ens ha quedat molt centrat, però tant se val. Doncs bé, ara caldrà tallar la secció del CD de manera que no surti de la tapa. Primer farem uns talls així perquè agafi una mica més de... els dos costats siguin més paral·lels un amb l'altre. I després tallarem aquest també per aquí. Vigileu no tallar-ho sobretot, que ara és massa gran. Ara sí que si el poso en compte sí que està ben endins. Molt bé, i ara tornem a agafar la cinta i pel costat llarg l'enganxarem vigilant de no tapar la finestra que hem fet amb la cartolina i amb les ungles, assegurant-nos que queda ben enganxat tant al CD com a la cartolina. Aquí tornem a fer el mateix, potser això queda molt llarg, per tant podem retallar una mica per aquí i per allà. I ara també podem fer talls perquè un cop entri cap endins no faci les arrugues que faria a l'intentar mullar una superfície corba a una de recta, diguéssim. Ja tenim un costat.
Molt bé. Doncs ja tenim això. I ara hem de vigilar, perquè abans d'enganxar-ho hem de veure que la direcció o l'angle del CD respecte de l'escletxa és la correcta. Ara farem un petit experiment, ara us ho ensenyo. Abans de continuar el vídeo m'agradaria fer una petita pausa i demanar-vos que, si us agrada aquest vídeo o altres vídeos d'aquest canal, que li dongueu un m'agrada i que us subscriviu, així m'ajudeu. Continuem. Podeu veure l'escletxa, que jo la tinc vertical, aquí mateix, i he posat la nostra tapa amb el CD aquí dins. I si us fixeu, amb un cert angle, veureu aquí l'arc de Sant Martí. Em costa ara que la càmera l'agafi ben enfocat, però tant se val. Si us fixeu, tal com està ara mateix, es veu una línia d'arc de Sant Martí. Si jo ara giro només, no l'escletxa, que es queda on és, sinó giro el que és el CD, la tapa del CD, a veure un moment, i segueixo mirant amb un cert angle, veureu que ara ja no tinc una línia, sinó que girant, puc veure tot l'espectre d'aquesta làmpara. Ara mateix puc veure tot l'espectre i aquest és el que a mi m'interessa d'agafar. D'acord? Segueixo tenint l'escletxa vertical i girant veig ara tot l'arc de Sant Martí però amb una banda. Ja no és una línia, és una banda. I així serà més fàcil després de fer servir aquest espectròmetre per a alguns diferents tipus de fonts de llum. Doncs molt bé, ara ja tenim la direcció adequada i ara enganxarem la tapa del CD al cos del detector. Molt bé. Doncs ja el tenim preparat. Doncs aquí, al nostre barri, costa de trobar llums fluorescents i nosaltres a casa no en tenim. Aquí, però, tenim una d'aquestes màquines de vending que sí en té. Aleshores, podem apuntar el nostre aparell cap al llum i, en el nostre cas, mirem cap a baix per veure l'espectre. En aquest cas, no veiem l'arc de Sant Martí sencer, només 4 línies de certs colors i una banda blava. Aquest particular espectre fa també llum blanca, però els colors que el formen ens parlen dels elements dins del tub fluorescent. També aquí, prop de casa, he trobat aquesta altra llum. Em fa una mica de vergonya, perquè és a l'entrada d'uns veïns. Em costa alinear la llum amb la càmera. Ara s'encén el flaix intermitentment. En fi, aquest és l'espectre. Podeu observar que és molt semblant al d'abans. Segurament la banda blava d'abans és en realitat una línia i són 2 fluorescents semblants. Una llàstima que no tingui a prop una làmpada de neó o altres fonts. I això és tot el que he pogut trobar aquesta vegada, només unes làmpades fluorescents. No he pogut trobar cap de sodi o de mercuri, però potser vosaltres sí, sobretot si esteu a prop d'alguna autopista o segons quins carrers, sí que en tenen encara. I podeu trobar una altra forma de les ratlles, i si busqueu a internet podeu trobar informació segurament de què estan fetes aquestes làmpades. Si no ho sabeu, però veieu un altre espectre, aleshores podeu trobar-ho. Us animo a fer-ho. Això és tot per avui, us espero a la propera cullerada de ciència. A reveure!